dic Marc Escamilla, tinc 29 anys i vaig estudiar el grau mitjà d'elaboració de productes alimentaris a l'Institut de Puig-reig. És un cicle de formació dual, cosa que et dona molts avantatges d'aprendre dins d'una empresa i aprendre els valors que ningú t'ensenya. A nivell personal m'ha ajudat a agafar una visió molt més general i acurada vist de lo poc que sabia abans d'aquesta experiència. Et diria que va ser enriquidor, interessant i realment recomanable.